El candidato socialista a la alcaldía de Valencia ha visitado el distrito de Ciutat Vella, donde ha comprobado las deficiencias dotacionales que sufren los vecinos de la zona. Joan Calabuig ha propuesto relanzar la actividad económica y el empleo en el centro de la ciudad, a través de un plan de rehabilitación aprovechando los 170 millones de euros del Gobierno d'Espanya. Hi ha disponibilitats de poder arribar a 170 milions d'euros d'inversions per a rehabilitació d'edificis, que pot ser, des de luego, per a edificis històrics, però també, sobretot, per a millorar les condicions dels edificis que estan actualment així. També estem preocupats, òbviament, per els problemes de les coses que no es resolen, i és evident que no es resolen problemes com l'estanc que tenim així, que evidentment no es renova i està justament en el centre de la ciutat, per on passen milers de veïns, milers de ciutadans, milers de turistes que tenen que endur una bona imatge de la ciutat, o problemes com el pàrquing de la plaça de Viriato, que està 5 anys tancat i que evidentment demostra que segurament se pot gestionar molt millor esta ciutat. Calabuig también ha aprovechado para anunciar que Salvador Broseta se pondrá en contacto con el Comité Electoral del PP para concretar la fecha y el formato del cara a cara entre el candidato socialista y Rita Barberà. El nostre coordinador de campanya, Salvador Broseta, que és a més secretari general del partit en la ciutat, va demanar ja avui mateix la formalització d'aquest debat i estem totalment oberts a que el Partit Popular, si vol, aclarim totes les condicions, els moments i també, evidentment, demanem als mitjans de comunicació en aquest sentit que donen les màximes facilitats també per tal que se pugui fer aquest debat, que estic segur que serà del màxim interès per als ciutadans.